he fet una faldilla amb un tros de tela d'aquesta i li he enganxat aquest material i després he posat tires de colorins. La Júlia està preparant la seva disfressa per carnestoltes. Un ocell multicolor que de ben segur deixarà tots bocabadats. I és que aquest any ha optat per substituir una disfressa tradicional per una feta amb material reciclat. Després he agafat paper de diari, bueno, aquí tens el que vols agafar, el que hi ha, no? Jo he agafat diari, aquí, diverses fulles, les he tallat una mica, i després he posat això per reforçar, perdona, i, i després una mica de cartró, i ja està, ja tenim feta la corona. En el marc de la iniciativa Viladecans Repara, la deixalleria municipal ha acollit aquest taller per promoure un segon ús de tots aquells materials que sovint rebutgem. Bueno, al principi ens ha costat una mica i imaginar-nos què farem, però després ja, ja li hem donat més forma. L'exercici està a, a, a canviar la imatge que tenim d'un objecte super quotidià, com pot ser un tub de paper de vàter o una tapa d'una ampolla d'aigua de, de plàstic. No? He de dir, vale, aquí pues, vale, com puc fer perquè sigui un estampat? Jo els hi anava donant conceptes i després, de tant en tant, sí que pots, els hi fas alguna perquè diguin ah, si pots fer això, potser també podem fer allò. Però és exercitar bastant la imaginació. Aquestes són només algunes de les idees per confeccionar una bonica disfressa aprofitant materials que tothom pot tenir a casa.